El meu problema llavors era que no tenia màquina d'escriure. Així que també d'estraper-lo, una Smith Corona. Passar a ser de la minoria que tenia en màquina d'escriure era un gaudi grandiós, un plaer quasi arran del pecat. Quan obres un llibre, comença una nova aventura. Sant Jordi, dia del llibre. Les aventures t'esperen al carrer.